Halo! Avui us porto una curiositat del país més petitó on s'hi parla alemany, que és Liechtenstein. Liechtenstein és un país molt petit encabit entre els països de Suïssa i Àustria. Allà al mig, fent frontera amb els dos, hi ha Liechtenstein. Liechtenstein es regeix per les lleis, moneda i altres coses com Suïssa. Per tant, si tu tens passaport vigent per entrar a Suïssa, també podràs entrar a Liechtenstein. La moneda de Liechtenstein que fan servir és la mateixa que Suïssa, per tant, el franc suís. A Liechtenstein, a Vaduz, o sigui la capital, hi ha una universitat que té molt prestigi internacional. A més, també podeu aconseguir beques per anar a la Universitat de Liechtenstein i en aquella universitat hi fan una sèrie de carreres molt concretes i hi ha un campus universitari, etc. Relacionat amb això, us volia explicar que, com podeu entendre, si Liechtenstein es regeix per les lleis i tenen la moneda de Suïssa, el franc suís, això significa també que els productes de Liechtenstein seran més cars que no pas els productes que venen en el supermercat de Österreich, d'Àustria, que està a tocar, que està a molts pocs quilòmetres. Per tant, la gent que té cotxe, o també hi pots anar amb transport públic, però normalment la gent que té cotxe se'n va a comprar a Àustria, que està allà al costat, i és molt més econòmic i es paguen euros, i llavors se'n tornen cap a Liechtenstein. Això us ho explico perquè la gent que va estudiar a Liechtenstein, els estudiants, si no tenen molts diners, que normalment és el cas, fan aquest joc, o sigui, travessen la frontera per anar-se'n a comprar els productes a Àustria perquè és una mica més econòmic. Molt bé, que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!